l'ha parat d'Esperó Iniesta per Luisito encara Javi Varas, Luisito, la deixa per Neymar, gol, gol de Neymar, la jugada que comença Sergio Busquets fent un control i un esperó fantàstic per Andrés Iniesta veient a Luisito encarant a Javi Varas, i quan venia Varas veia que al segon pal apareixia Neymar, i Neymar amb l'interior, barraca, gol de Neymar, gol de samba du Neymar, gol du Neymar, gol du Neymar, gol du Neymar, gol du Neymar, samba du Neymar, gol del Barça a Gran Canària, minut 25 de la primera part, Las Palmas 0, Barça 1. Neymar fa una passada per Luisito encara Varas, Luisito de primeres, barraca, gol, xou golaç de l'Uruguaixo, golaç de l'Uruguaixo. Que bé que el veu Neymar, que bé li posa entre línies, que bé li guanya Lemos, i que bé amb l'exterior de primeres Luisito, nyac, i vaselina i barraca, gol del Barça, gol de Luisito. El Barça diu que vol aquesta lliga, el Madrid guanya, és igual, nosaltres seguim, nosaltres guanyem, de moment a Las Palmas, minut 27, Las Palmas 0, Barça 2. Assistències i gols i assistències de Luisito. La centrada, Luisito, arriba, apareix Neymar, Luisito, gol, gol del Barça, gol de Neymar. Gol del Barça, gol de Neymar. La centrada d'Iniesta, no arriba Neymar, sí que arriba, sí, posa el caparró Neymar, i la barraca, pensava que l'havia arribat a tocar Luisito, però entra neta de Neymar. Gol del Barça, gol de Neymar, gol importantíssim, perquè Las Palmas n'havia fet un i perquè s'havia de calmar una mica l'eufòria. Gran Canària, al minut 22 d'aquesta segona part, Las Palmas 0, la passada és molt bona per Alba, engegant la moto per l'esquerra, continua Alba, la passada per Neymar, gol, gol de Neymar, i hat-trick is on fire, gol de Neymar, gol de Neymar, hat-trick de Neymar, engegant la moto per l'esquerra Jordi Alba, li ha fet la passada a Neymar l'ha tocat pràcticament sense voler i ha fet el seu hat-trick is on fire, gol de Neymar, minut 26 de la segona part a Gran Canària. El Barça mata el partit, Las Palmas 1, Barça 4.